Bona tarda. Es manté aquesta protesta i es mantindrà de manera indefinida fins que no s'aconsegueixin les coses que reclamen aquest grup d'estudiants. I és, per exemple, que la intenció és mantenir, com dèiem, aquest tancament fins que es posi fi a les ordres de crida i recerca d'algunes de les persones que encara no han estat detingudes. També es demana a DIF que retirin la seva denúncia, que això d'alguna manera ha propiciat que ahir es poguessin fer aquestes detencions. Nosaltres hem vingut fins a la Facultat d'Educació i Psicologia perquè és on els estudiants han triat fer aquesta caputxinada, anomenen, de Girona, fer aquest tancament fins que aconsegueixin fer realitat les seves reivindicacions. I volem parlar amb la portaveu del col·lectiu La Forja, ella és la Carla Costa. Carla, explica'ns, ara teniu una assemblea, heu tingut una altra assemblea aquest migdia i la decisió és mantenir això, oi? Sí, de moment la decisió de que hem anat veient a través de les assemblees és mantenir aquesta convocatòria i aquesta caputxinada de manera indefinida. Què és el que ara temeu més o què és el que espereu? El que temem més és que aquestes ordres de cerca i captura, que no són ben bé ordres, no? però sí que la Policia Nacional està fent aquesta feina d'anar doncs, atemorint i perseguint a la gent per tal de tindre-la, s'extengui no només a més d'una persona, perquè sabem que les detencions d'ahir van ser detencions aleatòries, llavors sabem que hi ha moltes persones que són possibles objectius perquè hi hagin detencions. Llavors no és només una persona, sinó que hi ha un grup de persones que sabem que podrien estar perjudicades per aquest tema. I teniu por que les detencions no acabessin ahir, sinó que hi haguessin encara més? Sí, exacte. Què és el que teniu previst fer en aquest tancament? Abans estàvem a dins, us han habilitat una sala a la Universitat de Girona perquè pugueu passar la nit, també us deixen sales perquè pugueu fer les assemblees. Ara crec que està a punt d'atropellar-nos un autobús i crec que ens haurem de moure una mica si volem continuar xerrant amb la Carla. Venim cap aquí, perfecte. La universitat us fa costat amb això? Sí, la universitat ens fa completament costat. Llavors, la nostra idea era no només centrar-nos en quedar-nos aquí a dormir, sinó que la caputxinada anés molt més enllà i es fessin activitats durant tot el dia, sinó que sí que sigués una jornada real. I avui hem apostat, per exemple, per fer un esmorzar i una assemblea oberta a primera hora. Hem començat amb la recollida de firmes, que és la recollida de firmes per exigir que Adif retiri la denúncia interposada i que és la que va donar peu a que passés tot el de després, i també mostrar el nostre rebuig cap a les intervencions policials que vam patir ahir. I ara, doncs, aquesta tarda també es farà una xerrada, per exemple, i després s'ha convidat a tothom qui volia venir a sopar amb nosaltres, i anirem, la idea és anar fent activitats. Doncs, com explicava la Carla, la Universitat de Girona està donant suport a aquest tancament dels estudiants. Hem pogut parlar amb el rector d'aquesta universitat. Escoltem-lo. Nosaltres, com a institució, lamentem que s'hagin produït aquestes detencions en campus universitari, que un grup d'estudiants doncs, hagin estat detinguts en campus universitari, tot i que va estar en via pública, perquè va ser en el carrer, però davant dels seus companys i amics. L'universitat és un refugi de les idees, i aquesta és la premissa que hem d'entendre tots. La universitat és un refugi de les idees de qualsevol tipus i de qualsevol expressió i de qualsevol color. Ens explicava també el rector d'aquesta universitat que de moment no han rebut cap requeriment policial per poder entrar a aquestes instal·lacions, tot i que aquí dins hi hagués la persona que encara continua buscant la policia. Gràcies, Montse Lorenz. I ara que farem, no ens movem de Girona, volem parlar amb Marta Madrenas, l'alcaldessa de la ciutat, que va ser una de les primeres persones a parlar amb el policia que es va presentar com a responsable de totes aquestes detencions. Senyora Madrenas, bona tarda, gràcies per atendre'ns. Hola, molt bona tarda, encantada d'estar amb vosaltres. Expliqui'ns què li va dir aquest agent de la policia. Bé, doncs en primer lloc es va identificar com el agent responsable d'aquestes diligències policials. I jo el primer que tenia interès en conèixer era si aquestes detencions obeïen a un requeriment concret judicial. Ell em va dir que s'esdevenien d'un procés judicial. I vaig dir, no, és que jo el que estic preguntant és si les detencions són ordenades per un jutge o no. I efectivament doncs, em va confirmar que no.
Jo li vaig dir que no ho podia entendre i vaig preguntar és que potser se'ls havia notificat abans i que no s'havien presentat, és que estaven desobeint, és que potser podien amagar proves, és que potser, doncs, li vaig anar presentant els diferents supòsits que de l'època, que fa molt de temps que no em dedico al dret, doncs que recordava de dret penal i que podrien arribar a mig justificar una detenció per part de la policia sense que hi hagi un ordre concret judicial de detenció. Uh-huh. I clar, no es produïa en aquest cas, evidentment, cap d'aquests supòsits, no? I en definitiva jo li vaig dir que era gravíssim i que llavors no entenia per què havia pres aquesta decisió. I ell me deia que era el seu criteri professional. I jo, escolti, no m'ho puc creure, que m'estigui dient això, no? I que no m'ho pugui justificar de cap manera amb arguments jurídics que sustentin aquesta decisió. I vaig acabar-li preguntant, de dir, així vostè me podria acreditar, no?, que en tots els casos en què ha hagut de prendre declaració perquè li ha vingut així reclamat per un jutge en alguna persona, vostè me podrà acreditar que en tots els casos ha procedit a la seva detenció directament, no? I me va dir que, evidentment, això no m'ho podia dir, no? Perquè, clar, perquè no ha passat pas mai així. Jo li vaig dir, doncs, així ja entenc quins són els arguments que han sustentat aquestes detencions, no? I li vaig dir que una mica bé, perquè estava enfadada en aquell moment i perquè penso que s'ha de fer així, que faria tot el possible perquè s'adrivessin responsabilitats de la seva actuació, no? Me n'alegro que el govern de la Generalitat, doncs, hagi iniciat aquesta via, perquè de fet me sembla molt més legítim, no?, que sigui el propi govern d'aquí de Catalunya, doncs, que iniciï aquestes accions. Què li han semblat les declaracions que ha fet el ministre de l'Interior, el senyor Marlaska? Que amb les seves declaracions, amb els termes que ha anat utilitzant, doncs ha fet confondre a les persones, i crec que volgudament, evidentment, ha volgut confondre les persones que l'estaven escoltant, no? Perquè és evident que costa molt justificar que aquestes actuacions no han estat directament acordades per un jutge, no? I dir que no era cert perquè aquí hi havia un control judicial dona a entendre que aquestes detencions havien estat acordades judicialment, no? Qualsevol persona que l'estigui escoltant. Jo m'hi he fixat i realment no ha dit cap incorrecció, no ha dit la mentida, perquè no ha dit que les detencions no havien estat acordades directament per un jutge. No ho ha dit així. Ha dit tot això estava sota control judicial. No sé ben bé com ho ha dit, sí, però l'he pogut sentir. Alcaldessa, si li sembla, podem escoltar el ministre Marlaska i de seguida continuem. Es una causa judicial y ese operativo estaba dirigido o coordinado por un fiscal y dirigido por un juez. Es decir, o sea, las circunstancias, ese es el Estado de Derecho, esa es la separación de poderes y la policía ayer actuó como policía judicial. La policía va a actuar como policía judicial, deia el ministro. Este dispositivo... Ay, disculpe. Sí, sí, no, digui, digui. Este dispositivo estaba dirigido por un juez. Clar, un jutge diu, s'ha de prendre declaració a aquestes persones. D'aquí a que se'ls pugui detindre, que la detenció és evident que ha de ser l'última de les eines utilitzables en estat de dret per prendre declaració a unes persones que mai s'havien negat, perquè ni tan sols coneixien que eren investigades, que mai s'havien negat que se'ls hi prenés aquesta declaració. És una brutalitat, en estat de dret, això de primer de dret. O sigui, no té explicació el que passa. Efectivament, hem de demanar responsabilitats. L'Ajuntament ha pensat en prendre algun tipus de mesura legal, també? Clar, ahir, quan vaig conèixer tot això, sí que pretenia, doncs, avui reunir-me amb els meus assessors, els assessors jurídics de l'Ajuntament, disculpeu, per veure quines accions se podien emprendre. Però, efectivament, vaig tenir oportunitat també de parlar amb responsables de govern i quan he tingut coneixement, doncs, vaig tenir coneixement de que s'emprendrien aquestes accions, possiblement no tingui sentit. No obstant això, estem treballant en la possibilitat d'acudir com a acusació pública. I, per tant, no és que no encara, no és un no. Ja. Pot ser probable. Per cert, alcaldessa, vostè què creu que es pretén amb totes aquestes detencions? Amb tot el que va passar ahir, que vam estar tot el dia, tota la jornada, en un estat d'alerta permanent?
Home, és evident que han intentat actuar com contra la CUP i contra els sectors pròxims a la CUP, no? I per tant, doncs, pretenen vendre un relat absolutament fictici, un relat que no és, perquè la CUP doncs, també és un partit absolutament demòcrata i que té, evidentment, només faltaria tots els drets com tenim tots a manifestar-nos lliurement i a expressar-nos fent exercici del dret de manifestació i del dret d'expressió. I jo crec que precisament doncs, volen atacar i esporuguir, fer por, a totes les persones que defensen amb contundència, perquè en contundència no vol dir que no se pugui fer la defensa de la independència, i com tants altres, però en la CUP concretament també, i que són accions que van dirigides doncs, això, a espantar, i a, bé, sobretot això, no? A espantar i certa venjança, no? Perquè no té cap sentit el que va passar. Era absolutament inútil i a més és que serà inútil perquè cap dels que estem convençuts de lluitar per la independència doncs, aquests fets ens espanten al més mínim. De fet, ens ajuden a convèncer-nos molt més encara que amb aquest estat doncs, és molt difícil fer les coses ben fetes i sentir-nos que estem en un estat de dret democràtic i que respecta els drets humans. Per cert, que sembla que a la llista de la policia dels detinguts d'ahir hi hauria també una noia que va decidir tancar-se al rectorat de la universitat perquè no la detinguessin. No sé si hi ha pogut parlar amb ella. Com està? Sí, sí. El que passa, sí, és veritat que vaig poder parlar, però és veritat que jo preferiria doncs, no referir-me massa en aquest tema perquè també no, a vegades, doncs, que alguna cosa que pugui dir jo doncs, pugui perjudicar la seva defensa i permeteu-me doncs, que no... Uh-huh. No parli més sobre... Altres estudiants, i ara ho comentàvem amb la Mons... Digui. Disculpi, que la tallo, perdoni'm. No, són aquestes circumstàncies expressar... amb l'Skype, digui. Sí, costa una mica. Que vull expressar, i li vaig expressar així, i a totes les persones que avui estan al seu costat i que jo també miraré de passar-me una estona, doncs tota la meva solidaritat, tota la meva força i tot el meu suport per tot el que necessiti. Evidentment, estic al seu costat i de totes les persones que van ser detingudes i evidentment, dels dos companys, amics alcaldes, en Dani i l'Ignasi. Per cert, que altres estudiants, com li estava comentant, van decidir també tancar-se a la Facultat d'Educació i Psicologia d'aquí de la Universitat de Girona. Què en pensa d'aquesta acció? Bé, doncs és una acció de donar suport, de mostrar solidaritat cap a aquesta persona i doncs, tot el que sigui donar força i estar al costat de les persones que estan sent represaliades compten en tot el meu afecte i també en tot el meu suport, perquè és que jo també li dono. Per tant, totes aquestes mostres democràtiques de donar lliçons de democràcia i de civilitat i de solidaritat amb les persones represaliades sempre, sempre les aplaudiré. Senyora Madrenas, des d'alguns sectors de la CUP se l'ha acusat d'utilitzar políticament les detencions d'ahir i de contraprogramar una manifestació amb els alcaldes de l'AMI quan n'hi havia una altra mitja hora més tard. Què el respon i per què no una manifestació unitària? De fet, no va ser una manifestació i, per tant, era una concentració. Exacte, era una concentració mitja hora abans, tinc entès, que va convocar l'Associació de Municipis per la Independència, i que ho va fer mitja hora abans, tinc entès precisament, per no trepitjar-se al revés, per continuar una concentració amb l'altra, però permeti'm que li digui doncs, que jo crec que amb la unitat, a mi la CUP ni els seus membres no són els meus adversaris en els temes nacionals, possiblement en la forma d'entendre com s'ha de configurar la societat o com hem de gestionar els serveis públics, segurament sí, no? Però no ho són en el tema nacional i, per tant, jo no vull fer cap comentari respecte a algunes manifestacions que m'han dit que ha fet algú i és que no... Jo crec en la unitat, crec que hem d'anar tots junts, crec que hem de fer força... És a dir, tenim acreditat els catalans que quan anem junts, que quan treballem colze a colze i fem les coses plegats, les coses ens surten no bé, molt bé. I que en el tema de la independència avancem moltíssim. Per tant, a mi no me trobaran en una altra línia. Marta Madrenas, alcaldessa de Girona, moltíssimes gràcies per atendre'ns avui al Tot es mou. Fins la propera, que vagi bé. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.